perquè el que volíem plantejar-vos avui són els 10 compromisos d'Iniciativa Verds i Esquerra Unida. Allò que farem des del primer moment, la primera setmana, 8 compromisos programàtics i 2 actituds polítiques. Perquè, en definitiva, el que creiem és que avui l'esquerra d'aquest país, l'esquerra que aspira a ser l'alternativa, l'alternativa a allò que representa els valors, que representa les polítiques, que representa Convergència i Unió, el primer que hem de fer és la nostra declaració d'intencions davant doncs, del que serà la primera setmana. 10 compromisos, que el primer és nova fiscalitat justa i progressiva. Segona proposta, la convocatòria d'un acord nacional pel dret a decidir. Proposarem a partits polítics, agents socials, entitats representatives, un acord nacional pel dret a decidir perquè la ciutadania pugui expressar allò que vol que sigui el país. Tercera proposta, garantir el mínim vital amb una renda garantida de ciutadania amb alimentació de cartera de serveis. Presentarem, per tant, la proposta de renda garantida de ciutadania per evitar situacions de pobresa i d'exclusió, donant prioritat a una realitat que avui afecta aquest país, que és desoladora, que és la pobresa infantil. Quarta proposta, reforma de la llei del dret a l'habitatge per recuperar si l'expropiació. L'expropiació dels pisos buits amb un pisos buits que avui estan en mans d'entitats financeres i que no compleixen cap funció social. Aquesta mesura es complementarà amb aturar els desnonaments, amb la dació en pagament, una dació en pagament que haurà de ser retroactiva i la creació d'un parc públic d'habitatge de lloguer. Cinquena proposta, eliminar l'euro per recepta. No aplicar el decret llei de salut de l'Estat garantint la plena assistència universal i el rebuig en els copagaments. Sisena proposta, recuperar beques menjador i accés al 03. Invertir en programes que garanteixin la cohesió social dins i fora de l'aula i acabin amb la dualització i retirar l'augment de ràtios. Setena proposta, eliminar l'increment de les taxes universitàries. Amb reducció immediata de l'increment de les taxes universitàries, augmentant les beques i el nombre de les mateixes, instaurant un sistema de matrícules progressives que garanteixi la igualtat de condicions a tothom. Vuitena proposta, paralitzar la privatització d'aigües Ter Llobregat, de Tabassa, de túnels dels Cadí, privatitzacions liderades per Convergència i Unió i també la privatització dels serveis integrals de l'aigua a l'àrea metropolitana, liderades per Convergència i Unió i Partit Socialista. Novena proposta, aprovar una llei de transparència i d'accés a la informació. Aquells que no han donat explicacions, aquells que han embrutat la bandera, la senyera, en casos de corrupció, han d'entendre que per guanyar credibilitat en aquest país necessitem una llei de transparència i d'accés a la informació. I per descomptat, això acompanyat d'un compromís, la posada en marxa la primera setmana del Parlament de les 2 comissions d'investigació, la Comissió d'Investigació de Salut per investigar possibles casos d'irregularitats i corrupció en la gestió sanitària i la Comissió d'Investigació dels Bancs i Caixes per esclarir la responsabilitat en la desaparició del sistema de caixes i, sobretot, en l'estafa de les participacions preferents. I, per últim, un compromís. Iniciativa Verds i Esquerra Unida, l'alternativa d'esquerres en aquest país, ens comprometem. Ens comprometem a no fer pactes, ni amb Convergència i Unió ni amb el Partit Popular, i a treballar conjuntament amb els moviments socials, amb els sindicats i amb les formacions d'esquerres per construir una alternativa d'esquerres en aquest país.